Bon dia, benvingudes i benvinguts al centre d'estudi. Comencem ara el que és el cos de la jornada i que sí que havíem previst amb els companys que hem organitzat l'activitat introduir una mica el perquè d'aquesta jornada i la seva justificació. Nosaltres, com deia la directora, hem apostat des del centre d'estudis per treballar els aprenentatges amb un model i una metodologia que fa servir a la gestió de projectes com un element facilitador d'aquests aprenentatges. I per què aquest model? Doncs perquè al centre d'estudis intentem sempre apostar per millores en totes aquelles activitats que nosaltres incorporem en la dinàmica de la nostra gestió. I sempre havíem vist que teníem una mancança, i la mancança principal, més enllà de la satisfacció que teniu els alumnes quan veniu a les nostres formacions de la pròpia activitat, el gran repte que tenim és el tema de l'impacte. De quina manera allò que fem a l'aula després acaba impactant a les organitzacions. I és una mancança important nostra, però també entenc que de la major part d'organitzacions que es dediquem a aquesta funció, que és el tema de la formació. I vam pensar que el tema de projectes era una possibilitat i una metodologia que incorporava des d'una visió més global la possibilitat d'incidir en la formació, però també provocar l'impacte en les organitzacions. És per això que vam plantejar aquesta possibilitat de treballar amb aquesta nova eina a les direccions generals, i les direccions generals van comprar de seguida aquest producte. Per tant, des de l'any passat nosaltres ja vam incorporar a les reunions que fem habitualment amb les direccions generals la possibilitat de treballar amb aquest model de projectes. Per això vam comptar amb persones i professionals que treballen ja habitualment en projectes a les direccions generals, perquè necessitaven una guia específica del treball dels projectes en l'àmbit de l'execució penal. O sigui, treball per projectes es treballen a moltes organitzacions, però la nostra organització treballava de manera poc organitzada. Necessitaven tenir un manual que ens ajudés a organitzar de quina manera els projectes en les nostres direccions generals valia la pena tenir en compte. I per tant, quines necessitats havien d'incorporar amb aquest treball per projectes. El resultat del treball que vam fer amb la guia del Manel Muntades, que és un expert també en el tema de projectes, és aquest manual. És un manual viu, és la primera versió que tenim d'aquest treball per projectes, i és el manual que hem començat a exportar i a treballar i a presentar a les direccions generals també perquè el tinguin de referència a l'hora d'avançar en la gestió de projectes. Veureu que és la versió 0.1, per tant, és millorable, evidentment, aquest és el resultat més recent, però és un resultat que haurem de millorar constantment en la participació de tothom. I el treball per projectes aporta bàsicament uns valors que són molt rellevants, i és que el que intentem és que estiguin els projectes pautats en el temps, per tant que en tinguin una data d'inici i una data final, que tothom entengui que tenim una data per començar per desenvolupar el projecte, però també per tancar-lo, que és molt important, incorpora la participació dels professionals. O sigui, entenem que tot allò que finalment ha de revertir en els professionals ha de comptar amb els professionals des d'un primer moment, i volem que sigui un treball en el que la gent que s'incorpora treballant en aquests equips treballen de manera horitzontal. En el que és important és allò que cadascú de nosaltres podem aportar en aquest projecte i no tant el càrrec o les funcions que aquesta persona pugui tenir en el seu lloc de treball. Aquest manual nosaltres vam pensar que l'havien de començar a activar, i quan vam tenir les primeres reunions de l'any 2018, a finals de 2017, parlàvem amb els professionals de l'ESMAT de quines necessitats tenien per donar-li forma de formació, vam veure que apareixia una activitat que pensaven que anava més enllà de la formació i que el que presentava era la possibilitat de provocar un impacte real en els llocs de treball dels professionals de l'ESMAT. Per tant, els vam dir, escolta, nosaltres us hem presentat aquesta possibilitat de treballar per projectes, que us semblaria ser els primers en tastar aquesta metodologia. Afortunadament ens van dir que sí, amb molt d'entusiasme, i de seguida es van apuntar al carro, i són els primers professionals de l'àmbit d'execució penal amb els que treballem amb aquest nou model de treball per projectes adaptat a les necessitats de l'àmbit de l'execució penal. En aquest model veureu que de seguida nosaltres vam començar a seguir-lo fil per randa. La idea és que tenim un projecte, tenim un manual
i per tant, si l'hem de tastar, hem d'intentar seguir cadascuna de les parts que el manual planteja. I què se'ns va plantejar? Se'ns va plantejar precisament aquesta dificultat. O sigui, una de les dificultats que ens plantejaven els equips de mediació i assessorament tècnic de menors era l'abordatge de conductes sexuals abusives per part dels menors. I per què? Perquè evidentment és una situació complicada, és una situació que ens presenta moltes dificultats, no només en l'àmbit de menors, l'abordatge de conductes sexuals sempre és molt complicat, però sí que és veritat que en l'àmbit de menors, en la seva funció d'assessorament, els hi presentava una sèrie de neguits, perquè els casos d'aquests menors són presumptes autors de delictes, per tant, la intervenció ha de ser molt acurada i molt específica. El fet d'aquesta dificultat amb ells els hi plantejava doncs, certes desigualtats a l'hora d'intervenir amb aquests menors i també perquè és evident que hi ha un augment i una significació important a nivell social d'aquest tipus de delictes. El més recent de fa 4 dies a la Fira de Girona. Per tant, és una situació que realment és d'actualitat, és important i que ara presenta problemes i que segurament amb el desenvolupament d'aquest projecte no deixaran de presentar-los, però sí que com a mínim intentarem aportar alguna via per afrontar-los d'una manera més professional i més positiva. Per tant, nosaltres que vam fer això, vam fer aquesta detecció de necessitats, per tant, aquesta detecció del per què surt dels equips, surt d'una inquietud dels equips de l'ESMAT i ens plantejàvem a partir d'aquí una sèrie d'objectius. El de disposar de més eines i recursos per facilitar aquest tipus d'abordatge per part dels professionals quan intervenen amb aquest perfil de menors, aplicar determinats instruments que facilitin aquest abordatge, també comptar una guia específica pròpia per intervenir en aquests casos, no només d'assessorament, sinó també de mediació i de víctimes, i també en temes de cautelars, i una part important és perquè tot això tingui una continuïtat, com podem establir espais per fixar aquest aprenentatge, per fixar aquesta manera de fer en la dinàmica regular del dia a dia dels equips. És la part més important. Nosaltres podem abordar aquesta dificultat des de molts punts, adquirir molts coneixements, però la part més important és com tot això ho acabem sistematitzant i ho acabem incorporant en les dinàmiques dels equips. Entenem que si som capaços de fer tot això, aquesta és la reflexió que va fer l'equip de treball, hi haurà una sèrie de persones i serveis que es beneficiaran directament d'aquesta millora. Evidentment, els primers són els equips tècnics de menors de tot Catalunya, vale? Però també els menors, les víctimes i les seves famílies, per tant, totes aquelles persones que acudeixen als nostres serveis per tenir una resposta professional determinada. I també, evidentment, els jutges i fiscals que tindrien amb una resposta homogènia doncs una manera d'observar aquest resultat i aquesta incidència en els equips de l'ESMAT. Veureu que a sota, bueno, ja els agents implicats són les persones que estem treballant o els serveis que estem treballant en aquest nou model de projectes, que són els equips tècnics de menors i també el centre d'estudis des d'aquesta nova metodologia que presentem per treballar per projectes. I tenim una sèrie de fases que volem complir sempre que no tinguem algun imponderable que no puguem salvar. Ja us aviso que hem tingut algun ja que ens afecta també en la planificació del projecte. Però jo em volia centrar bàsicament en la primera part d'aquest projecte, que és la detecció de necessitats. És la part més important del projecte perquè són espais on els professionals, en aquest cas tots els professionals de l'àmbit de mediació i assessorament tècnic, han tingut l'oportunitat de reflexionar sobre aquestes dificultats. O bé a partir de grups específics de treball que vam fer en aquest centre, en concret 3 grups de treball, o bé a través d'un formulari que els vam passar perquè poguessin tots ells expressar les seves inquietuds sobre aquesta situació. De tot allò va sortir una sèrie d'informació que l'equip de projecte hem intentat analitzar i ordenar per precisament començar a desenvolupar les altres següents fases. Veiem que a la segona part ja hem dissenyat les accions, hem dissenyat aquesta jornada però també altres espais de formació i també de cara a l'organització del servei. I dintre d'aquestes accions formatives, com us deia, és hasta aquesta jornada, però també tenim tallers en els que el qui eren també estarà participant i ha participat, espais de debat per treballar més amb un dels objectius, que és l'elaboració de la guia. Per tant, aquests objectius es basteixen de tot un conjunt d'activitats que intenten reforçar-los perquè després
La part final, la part d'incorporar-los i assentar-los en el dia a dia de la feina dels companys i professionals de l'ESMAT, doncs sigui més fàcil. Preveiem que tot això doncs, ho puguem implementar a partir del... Aquí posa gener i maig, però segurament serà febrer-març, començarem la implementació. I al final de tot, una part molt important que no volem descuidar és la part de l'avaluació. Tots sabem que la part de l'avaluació és potser la part més deficitària de tots els projectes que tots nosaltres desenvolupem habitualment i és una part que cal tenir present des del començament i que cal tenir el compromís d'aplicar-la en la part final del projecte. Per tant, tot això, aquest projecte, ens va portar a pensar que era necessari també comptar amb un espai d'actualització i és la jornada d'avui. La jornada d'avui és un espai d'actualització. Per què? Perquè tenim problemes tots plegats a identificar determinades coses, les conductes dels sexuals dels adolescents o dels joves. O sigui, alguns de vosaltres sou joves, però molts d'altres tampoc ja tenim aquesta edat i ens resulta difícil entendre determinades conductes. Però també aprofundir en el perfil criminològic d'aquests menors, de per què es produeixen determinades conductes, a què poden obeir, i també una mica el paper de les víctimes. Quin paper juguen les víctimes en tot plegat? O sigui, moltes vegades enfoquem molt en l'infractor i afortunadament cada vegada més en el nostre sistema canviem la mirada també i ens fixem en les víctimes. Per tant, és molt important també reflexionar sobre aquesta part de la feina. I finalment també tenir algun exemple de com es treballa amb aquest perfil de joves, no? I de quina és l'avaluació que fem d'aquests casos i de com desenvolupem els programes amb ells en aquesta intervenció més específica de la intervenció dels professionals. Vam dir que era una jornada que era importantíssima pels professionals de l'ESMAT, però vam pensar que també era importantíssima per tota aquella gent que tingués inquietuds en aprofundir en la temàtica que avui presentem. Per tant, jo crec que és una oportunitat també per ampliar aquest coneixement, com deia la directora, per sortir una mica més savis amb aquest tema i també per que quan arribem al nostre lloc de treball puguem tenir elements de reflexió abans d'iniciar qualsevol tipus d'intervenció. Per acabar, només volia agrair també la participació com a membres de l'equip d'aquest projecte de la Mireia Roca, de la Mireia Planes, del Josep, de la Vicky González, de la Marta Moreno i també de l'Alicia i del mateix Manel Capdevila, que sé que ens està mirant per streaming. Res més, esperem que us vagi molt bé, que disfruteu molt i que aprofiteu molt la jornada.